Presó provisional sense fiança per a 5 dels 7 detinguts divendres passat en el marc de l'operació Braider contra la distribució de substàncies estupefaents a Magaluf i Palmanova. Així va dictaminar ahir el jutge Manuel Penalba. Una de les detingudes ha quedat en llibertat perquè s'ha considerat que la seva participació dins el grup era menor. La setena, com que és menor d'edat, no va declarar davant el jutge de guàrdia d'instrucció número 12 de Palma. La Guàrdia Civil va dur a terme l'operació divendres passat a Punta Balena i Magaluf. Considera que s'ha desarticulat una de les bandes més actives d'aquesta zona. La Benemèrita va decomissar cocaïna, èxtasi, marihuana i 8.000 euros en efectiu, entre d'altres coses.